En aquest vídeo explicarem com fer servir l'intèrpret interactiu, què és, quina utilitat té, etc. Llavors, si fem Python o Python 3, en el meu cas poso el 3 perquè tinc les dues versions instal·lades, sense cap argument després, sense cap nom del programa, en tema l'intèrpret interactiu, d'acord? Aquí el que podem fer és provar les instruccions de Python, fer petites parts de codi, val? Podríem fer també, per exemple, és igual a pp, preguntem quin tipus de variable és a, diu, és un string, molt bé, pots consultar l'ajuda del programa fent help i una classe, per exemple. Aquí ens està dient tota la informació sobre aquesta classe, tota la documentació, que també està accessible online, però si algun dia podem accedir ràpidament, tots els seus mètodes. Aquí hi ha un que provarem, per exemple, que te diu una mica més a dalt, i per exemple aquesta is lower, te diu que sí si totes les lletres estan en minúscules i és false, no, si només una està en majúscules. Per sortir de l'ajuda pots picar Q. Llavors, si fem per exemple A is lower, en contestarà false. Creem una nova variable que sigui per exemple pp, si preguntem is lower, diu que sí. Podem importar els paquets, llibreries, etc. Jo ja tinc instal·lat, podria importar tot l'NTK aquí i fer coses. Per fer instruccions condicionals, etc. és molt poc hàbil. Per exemple, si fem ara if b is lower, ara he d'indentar 4 espais i llavors dir, per exemple, print està en minúscules, ara enter i altra vegada enter perquè s'acaba, llavors s'ha executat aquesta part de codi, llavors no és hàbil, no és àgil per escriure programes, d'acord? Llavors per petits trossos, comprovar funcions, mirar l'ajuda, etc. ho farem servir de tant en tant, petits exemples de codi també, i si no, no el farem servir. Llavors, per sortir d'intèrpret interactiu és exit, i la manera habitual, aquí per exemple tinc un programa que és aquest prova.py, que si miro el que hi ha, doncs simplement és printola. La manera habitual que farem servir serà Python, en el meu cas Python 3, perquè tinc els dos Pythons instal·lats, si teniu només el 3, poseu Python, i feu prova.py i s'executa. Llavors aquesta serà la manera habitual d'executar els programes. Vinga, espero que hagi quedat clar. Fins ara.